Són dies per ser responsables cívicament i no eixir al carrer. Ens acompanyem? Oci a casa. Cada dia, matí i vesprada, una nova proposta a les xarxes socials de l'Ajuntament per part dels diferents serveis municipals. Pots participar? Puja al teu perfil la teua proposta, etiqueta'ns i usa el hashtag Oci a casa Picassent. Compartint totes i tots este temps de quarantena. Fem poble. Tot anirà bé. Oci a casa, Ajuntament de Picassent. Hola picartistes, avui anem a fer una vidriola amb un pot de colacao. Comencem! Els materials que anem a gastar avui són unes tisores, cúter, pistola de silicona, un llapis, la plantilla que vos adjuntem al vídeo, uns retoladors, un pot de colacao i goma eva. El primer que anem a fer és retallar la plantilla en diferents peces. Una vegada tenim les peces retallades, ens disposem a marcar-les sobre el color de la goma eva que hem decidit utilitzar per a fer el cos. Una vegada hem marcat les peces a la goma eva, les retallarem elegint cada forma, cada cos, del color que vulguem. Jo, per exemple, he agafat el roig per a fer-li el que és la samarreta. I després, amb el rotulador, li passarem les voretes per a que resalte una miqueta més. A continuació, ens disposarem a pegar. A continuació, agafarem la tapeta del pot de colacao, li pegarem la volta i marcarem on anem a fer el tall de la nostra vidriola. A continuació, demanarem ajuda a algun adult per a que agafi el cúter i faci el tall. I aquest és el resultat de la nostra vidriola. Podeu decorar-la com vulgueu. Jo li he posat flors, una miqueta de gespa, unes abelles i el Winnie the Pooh. Espere les vostres creacions.